Llegeix-me és un àlbum il·lustrat infantil, no té una edat exacta per a començar a llegir-lo. Entre la il·lustradora Paula Bonet i jo hem decidit que era més per a xiquets de 8 a 80, és un poc per a tots els públics. Publicarem amb Andana Editorial, fou un encàrrec de Ricard Peris, que és l'editor d'Andana Editorial, editorial d'Algemesí, que va veure un treball de Paula Bonet i jo, que fèrem una il·lustració sobre un filòleg i una C trencada, que li agrada molt, i ens va encomanar aquest llibre. Era un projecte que en principi era una versió lliure d'Alícia en el País de les Meravelles i acaba sent més una història que tenia l'Alícia tradicional com a punt de partida i a partir d'ahir agafar un gir completament diferent. Ens endinsàrem en allò de l'absurditat i els somnis i el surrealisme i portàrem la història més cap a altres bandes, més per les preguntes que tots ens fem o les pors que tenim o la imaginació en si. Per tant, és una obra referent a la clàssica, però que després té la seva pròpia personalitat.